L'any 2013 els alumnes van dir podríem fer caixes niu, van desenvolupar què és el que es podria trobar, què podríem fer una caixa que fos nostra, i a partir d'aquí doncs, bueno, demanar a l'Ajuntament autorització per poder-ho espenjar per diferents parcs i jardins de la ciutat, i a partir d'aquí veure quina evolució tenia, quins ocells entraven en aquestes caixes niu i poder fer una miqueta d'estudi. Periòdicament fem sortides per comprovar l'estat dels nius i llavors ens fem una revisió de quina ocupació hi ha hagut d'aquestes caixes niu. A l'hora que fem aquesta revisió també fem una neteja perquè el pròxim any hi puguin tornar a haver ocells que tornin a ocupar aquestes caixes niu. Les conclusions que hem tret d'aquest estudi ha estat el primer any ja vam tenir ocupació de mallerenga i de pardal. I aquesta ocupació s'ha mantingut al llarg del temps i cada vegada més tenim més ocupació, caixes que estan fent dues i tres postes. Per tant, ha estat un èxit de projecte. Jo crec que analitzant aquest projecte, el que més ens ha agradat en general és no tant fer-los conèixer la biodiversitat de l'entorn, sinó fer-los ciutadans actius, no? El fet que hagin pogut demanar a l'Ajuntament per parlar amb l'alcalde, per poder penjar les caixes nius al poble, la facilitat també que hem tingut per fer-ho, val? El fet de que parlar amb els forestals i ara a partir d'ara saben que quan es troben un animal que està ferit els truquen, el recullen i fan el seguiment. Vull dir, és el fet aquest de ser o de generar ciutadans actius. I a partir d'aquí han anat sorgint altres projectes relacionats també amb la biodiversitat, com són els ratapatxets, que són uns ratpenats típics d'aquí a la ciutat, de Valls, i també altres han fet caixes per insectes. Rebre un premi a la biodiversitat realment ens encoratja a seguir treballant amb aquests projectes i més projectes que tenim en ment, i seguiríem tirant endavant amb més projectes.